poden comprar. Hi ha coses que no es poden comprar. Pues les expectatives són molt altes, perquè tenim moltíssima il·lusió de que arribi el 9 d'abril, perquè veiem que la comunitat educativa està totalment volcada, molt il·lusionada en donar a la seva ciutat i a tota la comarca el que fa. Fer tallers per a que se conega què es fa als centres educatius. Els xiquets estan supercontents, els joves també van a participar, per supost, i les famílies, les AFES també. A més de la comunitat educativa, tenim a les associacions que estan avui ací i que, com sabeu, Alzira és una ciutat molt activa a nivell cultural, a nivell de música, i tot això anem a presentar-ho en la 41a trobada en Alzira. Bé, les expectatives que tenim són molt positives. Esperem que vinga tota la gent de la Ribera, no només centres educatius, sinó també entitats i associacions, perquè això és un dia per a celebrar i en definitiva, celebrar el que és el nostre compromís amb el valencià. Nosaltres, des de l'Ajuntament, tenim molt clar quins són els nostres valors i en aquest sentit volem que el dia de la trobada sigui un dia per a poder celebrar en comunitat, en família, en germanor i, sobretot, posar sempre en el centre el valencià. Hi ha coses que no valen diners i ara que van uns trucs cap a l'inframón que no te duen les... Hi ha dos projectes molt interessants que volem començar amb les comunitats educatives. Les comunitats educatives, el projecte es diu Obrim camins al valencià i és un catàleg d'activitats i projectes per a multiplicar l'estima pel valencià i també augmentar el coneixement de la nostra cultura. Hem començat enguany a Fortaleny creant una ruta, un itinerari sobre la rondalla d'Enric Valor en Llinater de Fortaleny. És un projecte que està a la mida de cada poble, segons les característiques dels pobles i segons la seva capacitat, les seves activitats, etc. Quant als ajuntaments, tenim el projecte Espais de Llengua i Cultura perquè creen també un conjunt d'activitats a oferir a les comunitats educatives visitants d'aquest poble. Tot això ve donat uns contextos actuals polítics que actualment són bel·ligerants amb la normalització del valencià i amb la recuperació de la seva dignitat. Ara que t'he escoltat cantar i em preguntes si jo també tindré una veu i ara que t'he pillat minuant i em preguntes si jo també... Home, l'opinió és que estem molt contents perquè parla en nom de l'equip que fa el diari La Veu, agrair aquest reconeixement perquè dona molta força moral per tirar endavant el nostre projecte comunicatiu en llengua pròpia 100% i d'àmbit de tot el País Valencià. Tindré unes ales. Ai, pardalet, si poguera jo i si a la mà. Ai, pardalet, si poguera jo volar el mar. Ai, ai, ai. Piula que piula i no pilla una moja de mar. Piula que piula i no pilla una moja de mar. La veritat és que fonamentalment les expectatives al voltant del Premi Sant Boris són que no decaiga la participació, perquè sabem que ells i les docents, professores i professors que lluitem dia rere dia per fomentar l'ús del valencià, tant a nivell oral com escrit, fem un gran esforç i sobretot viure la llengua per poder transmetre-la als que venen darrere. No sé si podré olvidarte. Ay, pardalet, si poguera jo si a la mar. Ay, pardalet, si poguera jo volar el mar. Ay,
preocupació n'hi ha, no vos vull que enganyar. Per què? Perquè els temps polítics no són favorables a la llengua, no? I, de fet, hem hagut de fer més d'una declaració, algun que altre informe, defensant simplement el dret que tenim els valencians i les valencianes a tindre una llengua reconeguda al mateix nivell que el castellà. Ni més ni menys, vull dir que... I és una dels nostres deures, diguem-ne. No tots els membres del Consell ho recolzen això, perquè és un Consell, com passa en les Corts o com passa en qualsevol col·lectiu, que no tots pensen el mateix, però sí que tenim l'obligació i està dins dels nostres estatuts el defensar la llengua, i així ho fem. No arribe a casa, que he estat prop de Cassandra, contant mentides de veritat. Ai de mi, Colometa, ai de mi. Pues el balanç que fa Caixa Popular de lo que és la participació en les trobades d'escoles en valencià és molt positiu. Nosaltres està dins dels nostres valors, estar al costat dels pobles, dels barris i sobretot de la nostra cultura i de les nostres costums. Entonces és natural que estiguem en companyia de tota l'organització. A més, Caixa Popular defensem el valencià i considerem les trobades com algo natural, que és com estava dient Sònia, perquè serveix per a nodrir-nos mútuament. Caixa Popular, el sector financer normalment ha sigut com un sector molt formal i distanciat del poble, que tradicionalment se considerava castellanitzat. Entonces, ens serveix per a mostrar-nos en les trobades com que el sector financer està proper del poble i de la gent, i defensem la llengua i, a més, que el sector financer està valencianitzat i parlem valencià. Colometa, ai de mi. I el galop dels llums del cavall Bernat es veuen els arrossars i la mar de cullera. Diuen que fan sense. Bé, el futur de la nostra col·laboració, pues, com sempre, en les trobades, també en els tallers, donem prèmits als tallers, i també intentem que tots els ajuntaments siguin conscients de que és molt important contribuir en l'Escola Valenciana, la coordinadora i en tot allò que suposa la nostra llengua, perquè defensem la normalització del valencià en tots els àmbits socials, educatius del nostre territori. Estem molt compromesos en la llengua. El futur el veig per a anys, per a molts anys, perquè és una col·laboració que se fa en el Centre de Coordinació del Valencià i és una col·laboració que tenim, els 11 pobles que tenim en la Mancomunitat de la Ribera Baixa, que és indiscutible per a poder potenciar el valencià en totes les comarques. Així són les comarques de les dues riberes, Ribera Alta i Ribera Baixa, són valencià parlants, i clar, tenim que ajudar en tot el possible per a poder fomentar el valencià a tot arreu.
de morera que creix en abril. Daure les voreres quan cau l'estiu. Tota papallona arriba al seu fill. Quan eres oruga seguies el fil. A veure, en la nova directiva estem afrontant uns reptes importants. Primer, el problema que tenim des del govern valencià en tots els entrebancs que està posant-nos. Però nosaltres som forts i aleshores tenim també reforçament de totes les entitats, de persones, de molta gent que està ajudant-nos a portar el nostre projecte endavant. Jo espero que bé, jo sóc optimista i penso que el futur, entre tots, tal com s'ha vist també en l'acte de la sisena nit a la Ribera, crec que som un bon grup de gent que tenim un objectiu en comú, que és la nostra llengua i la nostra cultura. I això ens ajudarà a fer front a tots els entrebancs que se'ns posen pel camí. I a la guarda el teu consol. Pues bueno, ha sigut una il·lusió que se reconega la tasca que fem dia a dia, perquè per a nosaltres és molt normal parlar valencià, atendre a la gent en valencià, o sigui que molt agraïts i molt contentes. I tindre un espai en la llibreria prou gran per al que és ara... Bueno, cada vegada se compra menys en valencià, les subvencions són cada vegada menors i nosaltres continuem mantenint un espai al respecte prou gran. Entonces, estem contentes per això. Que sea del port de València. Frulla de morera que creix en abril. Daure les voreres quan cau l'estiu. Sí, ha sigut una notícia molt agradable saber que se'n recorden això de la tasca que hem fet, perquè l'hem fet junta amb l'Escola Valenciana durant molts anys i pel mateix objectiu, que és defensar el valencià i defensar la cultura. Hi ha coses que no es poden comprar. Duguem 38 anys seguits fent cultura en la Falla, fent llibres, fent cursos de valencià, fent setmanes culturals i que te reconeixen una llavor social del valencià, la veritat és que és molt important per a nosaltres. Buenas, soy Paula González, vicepresidenta de Cultura de la Falla Plaza Malva, y la verdad que
en aquests anys que em passaren el càrrec i donaré l'oportunitat de poder estar al capdavant i de treballar per el valencià, és una forma de sentir-nos vius, és a dir, la nostra llengua està més viva que mai i la forma més fàcil és demostrant-ho en les falles que són el nostre dia a dia. I és el càncer per qui t'ha dit que no, passaràs per la seua porta per salvar-te l'ànima. I és que hi ha coses que no es poden comprar. Hi ha coses que no es poden pagar. La veritat que molt contents i molt expectants. És la primera vegada que ens donen un guardó que no és de les falles i que fa més meritori, sobretot en quant als per l'ús del valencià i es fa recordar tot el temps que estem treballant per la cultura en valencià, ja sigui en concerts, en llibrets i en altre tipus d'activitats que han fet, o com per exemple les xarxes socials, que les tenim molt actives i sempre estem molt damunt d'elles perquè estiguen cuidades i que no hi hagi cap falta i que estigui tot com cal, no? Que a vegades les falles pareix que pequem de vegades no escriure com toco o de tindre un llenguatge potser massa vulgar, no? Pues, crec que és un reconeixement a tota aquesta trajectòria de molt de temps de la falla, no? Hi ha coses que no valen diners.